Estem aquí a Cal Saurina, que és una de les finques del projecte Plantes Oblidades. Aquest projecte es centra en fer una gestió forestal sostenible, a la vegada que aprofitem diferents tipus d'aliments forestals, com per exemple l'aranyó, les gavarreres, la cirereta de pastor. Doncs aquí precisament fem aranyó i aprofitament secundari també de rosa, de gavarres. Aquests dies estem fent els primers passos d'aquest estudi, del projecte, que seria fer l'avaluació de paràmetres ambientals, fer inventaris florístics, mirar l'estat del bosc, mirar com està l'estat de la finca, per tal després de fer la gestió forestal podem fer una comparació d'abans i després de la gestió.